Hola, benvinguts i benvingudes a un nou taller de recerca de feina de l'IMED. En aquesta ocasió parlarem del LinkedIn d'una manera molt pràctica. Esperem que sigui del vostre interès. Moltes gràcies. Bé, el primer que hem de saber és què és LinkedIn. Podem dir que LinkedIn és la xarxa professional per excel·lència, on nosaltres farem contactes a nivell professional que ens ajudarà en els nostres objectius, ja sigui ampliar la xarxa de contactes, ja sigui trobar feina, ja sigui mostrar el nostre treball. També és una bona base de dades d'empreses. Aquí podrem contactar amb empreses que per una altra via no ho podríem fer. És una eina molt important de reclutament. Els professionals de recursos humans fan servir LinkedIn per seleccionar els seus possibles candidats. És la millor manera de mostrar el que fem, perquè a part d'introduir el nostre currículum, nosaltres podem afegir imatges, podem afegir projectes, podem afegir publicacions que demostren tot allò que nosaltres sabem fer. En aquest punt vull destacar que els nostres companys de l'Espai de Recerca i de l'Ubicat han preparat un vídeo sobre marca personal i us animo també a que el mireu. I també és una eina que ens serveix per cercar ofertes de feina, entre d'altres coses. Bé, el primer que hem de fer és donar-nos d'alta a la xarxa social. Per això ens demanarà, una vegada que ens volem donar d'alta, ens demanarà nom i cognoms, un correu electrònic i una contrasenya per poder accedir. Una vegada ja estem a dins, el primer que veurem serà el menú. El menú on trobem un cercador per buscar contactes, empreses, grups, etc. Tenim el botonet de l'inici, el botonet dels contactes, de les ofertes de treball, dels missatges, notificacions i jo. A missatges, aquí ens podem contactar amb els nostres contactes. Són missatges, és un xat, com d'altra xarxa social. Notificacions, rebrem avisos relacionats amb coses que estiguin passant als nostres contactes. Per exemple, si una persona ha trobat feina i ho publica, ens arribarà perquè nosaltres el puguem felicitar. O si és el seu aniversari, o bé si ha promocionat a la feina. I des del jo el que faré és editar el nostre perfil. En aquesta primera pantalla també, una vegada ja la tingueu feta, sortirà la vostra fotografia, el vostre nom i cognom i una petita presentació, la vostra targeta de presentació, que us explicaré com l'heu de fer. També tenim el timeline. El timeline és on les empreses o les persones publiquen. Aquí jo el que puc fer és posar m'agrada, jo puc comentar i també puc compartir. A la part més a la dreta surten notícies més comentades i propostes de formació. Bé, el primer que hem de fer és editar el nostre perfil. Al nostre perfil anirem a l'apartat del jo, ve el perfil i a partir d'aquí ja el podré editar. Això és el primer que veurà la persona que accedirà al vostre perfil. LinkedIn ens permet posar una imatge de fons. És aconsellable posar una foto relacionada amb la vostra professió, una imatge que us identifiqui. Una fotografia que sigui professional, el nom i els cognoms i el titular, que comentava abans. Aquí nosaltres hem de posar quina és la nostra professió, a què ens dediquem, i hem de fer servir paraules claus. Al LinkedIn nosaltres podem cercar ofertes de treball, però també ens poden trobar. Per trobar-nos, nosaltres hem de concretar la informació. Hem de posar qui som, a què ens dediquem, què podem oferir. I tot això al llarg de totes les seccions del LinkedIn. Hem de fer servir paraules claus relacionades amb la nostra professió. Així serà més fàcil de posicionar-nos i de que ens trobin. També, a part de la nostra targeta de presentació, tenim l'extracte. L'extracte és la nostra carta de presentació.
Aquí el que comentava, hem de posar qui som, a què ens dediquem, les nostres competències, què puc aportar, etc. És un petit resum del meu perfil professional, però sempre s'ha d'incloure paraules claus. I el panel és la visualització del nostre perfil, si hem fet algun article. Això també ens ajuda a anar modificant i anar millorant el nostre perfil en funció de les visualitzacions que hem tingut. Bé, una vegada ja hem omplert el nostre perfil, hem de continuar omplint totes les seccions. Hem de traslladar el nostre currículum físic al LinkedIn. És important omplir tots els camps al 100%. Per exemple, l'experiència, hauríem de posar l'empresa, el temps que he treballat, la meva ocupació i les funcions i competències. Si l'empresa està present a LinkedIn, ens mostrarà la imatge. Aquí, ja com hem comentat al principi, podem incloure projectes, vídeos, fotografies de la nostra feina que fem. Una altra de les seccions importants que hem d'incloure són el tema de les aptituds, les competències. Ens permet posar competències i aquestes competències poden ser validades per altres contactes. Això, a l'hora que un professional de recursos humans visualitzi el nostre currículum o el nostre perfil a LinkedIn, és important veure aquestes validacions i els comentaris, per reforçar la nostra candidatura. També a LinkedIn ens permet fer una sèrie de qüestionaris per obtenir unes certificacions sobre les nostres competències o aptituds. Bé, torno a remarcar que és important dedicar-hi un temps i omplir tots els apartats del LinkedIn. Una vegada que ja hem omplert tot el perfil, el que hem de fer ja és activar-nos. Hem de cercar o trobar contactes. Aquests contactes han de ser professionals, és a dir, aquells contactes d'amistats o que jo vaig fer a l'escola o d'esport, els deixarem per altres xarxes. Aquí contactarem, per exemple, amb persones o companys de la universitat, excompanys de feina, etc. Contactes que a mi em poden ajudar a arribar al meu objectiu. Un dels meus objectius pot ser trobar feina. Però que jo tingui un objectiu no vol dir que jo només vagi a aconseguir aquest objectiu, sinó que jo, al fer aquests contactes, també tinc la meva responsabilitat de cuidar-los. És a dir, si jo trobo ofertes o trobo informació o alguna cosa que sigui de l'interès d'un contacte meu, també l'haig de proporcionar. És una relació win-to-win. Aquí guanya tothom. Jo puc cercar contactes a través del cercador, a través de contactes que ja tingui, a través del meu correu electrònic. Una vegada que he trobat un contacte, em puc posar en contacte amb ell a través d'un petit missatge i haig d'esperar a rebre la resposta. I el que haig de fer és anar ampliant aquesta xarxa a través de diferents vies. Després, el que puc fer també és trobar ofertes de feina. Podem crear alertes i quan jo veig una oferta que m'interessa hi ha dues possibilitats a l'hora d'apuntar-me. Una, a través d'una sol·licitud senzilla on jo puc incloure el meu currículum o directament me'n vaig a la pàgina de l'empresa, a la pàgina web, i des d'allà faig la meva inscripció a l'oferta. Si no veiem cap oferta que s'ajusti al nostre perfil, també la podem fer servir com a base de dades per fer autocandidatura. En un altre vídeo també vam fer referència a com realitzar, com organitzar-nos a l'hora de fer una autocandidatura. Bé, una altra de les parts del menú del LinkedIn són els productes. Ens ofereixen altres serveis com, per exemple, un dels més importants és el dels grups. Els grups són un conjunt de persones amb un mateix interès, en aquest cas professional. Jo he de buscar grups que estiguin relacionats amb la meva professió. Aquí també m'ajudarà a ampliar la meva xarxa de contactes. També puc fer formació i també puc aprendre de forma més autodidacta a través de presentacions.
Hi ha altres opcions, però aquestes penso que són les més importants i les que més us poden servir. Vale. Una vegada que he elaborat el meu perfil a LinkedIn, LinkedIn em permet linkar la URL a altres xarxes socials, al meu currículum, etc. per tenir-lo sempre present a l'hora de fer una candidatura i que la persona que rebi el currículum pugui accedir al meu perfil, a la xarxa social. Llavors, per editar l'URL hem d'anar a la part dreta de la pantalla, vale? I aquí sortirà el link. Per defecte et dona una numeració LinkedIn. Nosaltres la podem modificar amb el llapicet, vale? I jo recomano posar el nom i cognom. Copiem i enganxem el currículum o altres xarxes socials com pot ser Facebook, Twitter, etc. També ens permet donar visibilitat, més o menys visibilitat, a les diferents seccions del nostre perfil. Jo recomano que si esteu en recerca de feina feu visible tots els apartats, perquè tots són importants i tots estan relacionats. Bé, fins aquí el taller d'avui. Espero que us hagi agradat. Activeu-vos a les xarxes socials ara més que mai i qualsevol cosa a l'IMET estem a la vostra disposició. Moltes gràcies.